L'agility és una activitat que cada vegada està tenint més tirada entre els propietaris de gossos per tal d'exercitar els seus animals. L'agility és un esport on un equip format per un gos i un humà han de recórrer un circuit en el menor temps. L'humà guia el gos sense tocar-lo i li dona ordres perquè passi per una sèrie d'obstacles com rampes, tubs, tanques, etc. en el menor temps possible. Els gossos i els humans els diverteix fer exercici junts i a l'aire lliure i és per aquest motiu que aquesta activitat està guanyant molta popularitat. També hi ha d'haver una font per abeurar els gossos i una font rentamats per als propietaris. Tot el perímetre exterior del parc s'ha de tancar per tal d'evitar que els animals puguin sortir del recinte. L'accés al parc es fa mitjançant una doble porta batent. També són necessaris bancs i papereres. El circuit caní porta un pack complet de jocs canins, ideals perquè els gossos, a més de divertir-se, treballin diferents habilitats. Tots els jocs són claus per a un complet entrenament agility caní. Són